Bones, benvinguts a Quatre, un podcast on parlem amb persones que tenen el seu ADN, l'art. Avui entre nosaltres ens endinsem en el món de la poesia amb Jordi Prenafeta per descobrir les històries, les inspiracions i les emocions que s'amaguen darrere de les seves paraules. Bona Jordi, què tal, com estàs? Hola, content, s'ha entrevistat en plena natura. Està bé, com és que ens has portat aquí? Visc aquí al costat, i per tant cada dia des de la finestra i des del balcó veig Però és un lloc que aquest t'agrada... lloc privilegiat i bé, a banda de tot el que significa el Segre, el riu com a font de vida històricament, per a mi també és una font d'inspiració, sobretot si el vaig seguint riu avall, de seguida s'acaba la ciutat i en un 3 i no res et pots endinsar en plena natura com qui no veu la cosa, i pel camí de Ribera, vora els Àlbers, trobes les respostes a les preguntes que no pots resoldre en l'entorn urbà. Ah, doncs avui et farà falta, eh? Però no em podré moure d'aquí. Com es fa un poeta? Com es fa un poeta? Vivint. O... Vivint. Ah, o què és el que et va inspirar Com tu a pots veure, fer-te és poeta? condició necessària, però no suficient. Perquè no tothom que viu és poeta, no? Ja n'hi ha bastants, eh? En aquest país aixeques una pedra, surten 3 poetes, però no tothom ho és. I no perquè tothom no pugui ser-ho, sinó perquè tothom no ha escollit aquest camí. Hi ha potser més pragmàtiques i més creatives, però a tots hi ha un dia o altre que se'ns acut una idea. Pot ser una melodia, pot ser una imatge, pot ser una frase bonica, pot ser una història que seria divertida. Tots expliquem acudits, no? Que és Sí. un gènere literari Bueno, popular. tots, hi ha gent que no en sap, d'explicar Sí, ja ho he dit. Hi ha ments més creatives i potser saben acudits bons i no saben explicar-los, perquè després la interpretació encara és un altre talent, Fa no? molt. Llavors se t'acuden idees i penses, guaita, mira, jo si fos arquitecte, hosti, fotria una casa així, però clar, com que no ho soc, doncs no ho faig. Però Aleshores, Però un s'ha de sentir poeta en lloc o... de dir això, pots dir, no, doncs provo de fer-ho i així me'n faré. No, en el cas de l'arquitectura, com que hi ha... Si s'ensorra un poema no mor ningú, si s'ensorra un edifici sí, com deia el Margarit. Llavors, Això sí. clar, té més responsabilitat civil associada. Però en les altres arts, doncs pots prendre aquesta determinació. Per tant, al final, ho és qui sent aquesta crida i la segueix. No crec que sigui tan determinant el possible do, no?, que t'han donat, que sempre és una ajuda, però tot i que va molt lligat, si tens el do, allò et crida, i si tens la crida és perquè no se't dona malament, doncs penso que al final el que és important és l'actitud. Molt bona. I aleshores què seria per tu la poesia? Una manera de viure. Bona. Això ho va dir Marc Chagall de l'art. És una manera de viure. O com deia Verdaguer, doncs fango com un poeta i versejo com un fangador. O sigui, integrar la pròpia experiència com una font privilegiada, no perquè la meva experiència sigui més important que la de ningú més, sinó perquè és homologable precisament a la d'altres persones que han passat coses semblants, doncs aprofitar el fet que jo ho he experimentat per poder-ho compartir amb persones que també, a través de la vareta màgica de la paraula, en aquest cas. Està bé. Sí. Tu creus que juga un paper molt important la poesia en la teva vida? O sigui, per mi em sembla que està claríssim, però ja per la gent que ens estigui mirant o que ens estigui escoltant... És la meva manera de viure, jo he vist de la poesia, no materialment, no econòmicament. Bueno. He de fer classes de català per guanyar-me les garrofes, però almenys de moment. En visc espiritualment, és a dir, és allò que dona sentit a la meva vida. Jo als 16 anys, 17, 18, vaig saber que havia vingut al món a fer això. Tan aviat? Sí, abans de saber-ne, que és clar. Perquè és fent-ho que n'aprens, també. Sí. No pots esperar... Hi ha molta gent que
que escriu i fa coses artístiques prou bé, però se'n guarden perquè no, és que clar, el que fa jo no val prou, per tant potser que no m'hi dedica, que no en sé prou. Home, ningú n'és ensenyat. Venim a equivocar-nos, a aprendre dels errors i a perseverar. I és perseverant que es fa l'ofici. I amb algú que es troba en aquesta situació, tu el que li diries és que intenteu, proveu, no? Sempre he fet això, animar tothom que... No pots forçar ningú que ho sigui, sobretot hi ha d'haver la vocació. Si no sent la crida, doncs no. I si la sent, suposo que trobarà el camí per fer-ho. Però sempre intento animar la gent que segueixi les seves vocacions artístiques. Quan tenia 20 anys ja organitzava antologies de poetes inèdits. Sí, és veritat. I mirava que tothom trobés el seu camí. I ara fa uns anys que penso que ja tinc una certa edat, ja potser em comença a tocar a mi de treure la meva obra poètica que encara és inèdita i no has escrit? Bueno, sí, estic en revistes, estic en publicacions, amb 10 o 12 antologies de poesia, unes altres tantes de narrativa, però encara no he tingut la tranquil·litat, la calma d'esperit per dir ara faré el meu poemari. Mira que ets ordenat, que ho tens tot ordenadet, tots els poemes. Jo prou ordenat, digitalment, En paper soc bastant diògenes, però digitalment és més fàcil crear una carpeta, no l'has d'anar a comprar. I per tant ho tinc endreçat i organitzat. Tinc 5 llibres, més o menys, embastats de poesia, i en els propers anys espero que vagin sortint. Sí, el dia que en treguis una ja en trauràs 5. També és un avantatge, perquè si qui treu un llibre als 20 anys o 2 de poesia, encara que després no en tregui, ja tota la vida és poeta. Sí. I en canvi... I està marcat per aquest llibre, també. No et pots dir poeta fins que no el fas. Però pertany o no pertany a la categoria, no sé si és tan important com amb quina qualitat hi entres. I espero que haver madurat com un bon vi aquests poemes en calaix de roure durant 20 anys m'hagi evitat haver fet una entrada potser poc lluïda, no? Bueno, si més no, ja molta gent et coneixerà com a poeta de carrer, no? Quan treguis aquest llibre serà fàcil de fer-lo arribar a més gent, potser, o no sé. Jo tinc molts amics que de seguida treuen els llibres. He escrit això ja, i després, ostres, no ho vaig corregir potser massa, aquí hi ha alguna cosa que ho canviaria... Jo m'he fet esperar, per tant revisat, n'estarà. Sí, vull dir, clar, fa molts anys que vaig recitant pels pobles, des del 18-20 anys. Vaig començar de cantautor. Tu, per sort per la humanitat, doncs... Bueno, ara es podria fer, perquè la tecnologia, si desafines, t'afine, no? Bueno, i els llibres també, s'ha girat una mica de bé. Sí, aviat s'escriuran sols. Sí. De moment encara el factor humà és important i bé, doncs... Però està més fàcil també com a cantautor feia, tenia un hit i tot, lliure i socialista, però patia. Amb la música és molt esclava, tu ja ho saps, i s'ha d'estar molt a sobre, i al cap de 3 quarts d'hora ja no sabíem posar els dits. I en canvi vaig descobrir que amb la poesia estava com al menjador de casa, i això es nota a l'escenari. Transmets molt més si estàs fluint que si estàs allà concentrat que et surti bé, no? I per tant fa anys i panys que vaig per festivals i per pobles i places recitant, i ja en més d'un poble tinc algun iaio o alguna iaia esperant que surti el llibre per anar a comprar. Tinc l'adreça allà per avisar-lo, que no sé, que no he fet ni si encara viu. Exacte. Per tant ja tardo, sí. Però espero que quan surti hagi valgut la pena l'espera. I tu que revisis tant els poemes, a l'hora d'escriure, com saps que t'ha sortit bé aquella poesia? I com avalues la teva pròpia obra? Jo tendeixo al perfeccionisme. Això és una virtut i també és un defecte. Ets dels perquè que arriba revises un moment i revises. que no pots... Sí, que s'ha d'arrencar, no? Que s'ha de treure el llibre d'una vegada. Però jo penso que amb honestedat l'art és una cosa molt especial que no atén a raons de lògica industrial. Per tant, no importa quan hagis trigat, sinó com ha quedat.
no? Ningú et preguntarà quan vas trigar, sinó el que quede, al final, és el llibre. Un cop ha sortit, no diré que no el puguis canviar, perquè Espriu doncs, revisava, reescrivia, feia edicions que eren reedicions que eren obres noves, en realitat, però quede, que el testimoni quede, no? I per tant val la pena doncs, que com a mínim et satisfaci. I com deia la Isabel Clara Simó, jo ho dic també als meus alumnes, un text honestament, quan l'acabes, quan la primera escriptura, és evident que tu pots fer millor, tu mateix, perquè ningú és bon corrector de si mateix, però encara menys durant el procés d'escriptura. Llavors és bo agafar la distància suficient, tornar-t'ho a mirar, revisar-ho i mirar si ho pots millorar. I et preguntes tu mateix, ho pots millorar? I tant que sí, doncs ho millores. Benorats els temps en què no hi havia portàtils i quan se n'anava la llum perdies la feina de l'ordinador. Perquè quan ho tornaves a fer sortia millor. Feia ràbia, però calia reconèixer que el resultat era millor. Llavors ho pots revisar una altra i una altra vegada i sempre et preguntes a tu mateix, es pot millorar? I la resposta sempre és que sí. I arriba un dia que dius, es pot millorar? Sí, però jo ja no en sé més. I allí pares. Jo no en sé més o no en vull. Allí pares. O ja no puc més, ja em surt per les orelles. Llavors pares i llavors és quan està a punt per sortir. I bloquejos artístics t'hi has trobat ostres, he de fer aquest... M'ha passat alguna... A veure, un bloqueig artístic inicial és fruit de partir de la pàgina en blanc, no? El tòpic aquest del pànic a la pàgina en blanc és que el problema és anar-hi en blanc a la pàgina i has d'anar amb alguna cosa. I m'ha passat amb encàrrecs. Quan m'han fet un encàrrec literari, per tant, que jo no he triat la temàtica, doncs sempre, clar, hi ha una fase de veure per on començo, un tema que pot ser a mi, no? A priori no el trobo molt genèric o no em diu especialment o no l'havia treballat, per això que dèiem, no? de pouar de la pròpia vida, de la pròpia experiència, però bé, que pot ser un repte interessant. Doncs passa un temps fins que no concretes, fins que no connectes aquest input extern amb les profunditats del teu propi ésser. Al final passa i vas traient. Però bé, el meu consell sempre és, si no saps què dir, comença. Perquè escrivint ve la inspiració, no? Sí. Anar fent esborranys i anar provant, ni que sigui per altres vessants. Exacte, i si no acaba servint per allò, ja ho aprofitaràs per una altra cosa, potser, o no, però és buscant la veta, no? Que acabes trobant el filó, sí. I tant. Com a artista que ets, perquè a part de poeta, jo, almenys per mi, vas ser cantautor, també ara ets artista visual, però creus que és important treballar-te la part emocional o el tema de la salut mental? Treballar-me-la preventivament, vols dir? Sí, o quan és que l'exercici artístic ja és una teràpia. Ara no parlo de l'art com a teràpia. Parlo de l'efecte terapèutic intrínsec de la creació artística. D'entrada, l'artista, per poder crear, ha d'inspirar-se prèviament. Per què s'inspira l'artista? Perquè dèiem allò, aquest moment que se t'acut la idea i llavors, si tens vocació o voluntat artística, estires el fil i la desenvolupes. I si no, no. Però hi ha un moment previ que és si t'has donat a tu mateix el temps, l'ocasió, la situació, la pau d'esperit perquè hi hagi aquesta inspiració. I, esclar, en la vida moderna anem tots alienats, accelerats, les ciutats són acceleradors de persones i ens arrenquen del nostre centre. I per això estem tots una mica neuròtics i descentrats. Llavors, a mi se'm diu sovint que sóc despistat. Sí, des dels paràmetres de la societat sóc despistat. Però de vegades com anomenem les coses canvia la percepció o la valoració que en fem, no? És a dir, de vegades això, me puc oblidar d'una cosa que potser no era tan important per al meu esperit, no? Era una cosa purament logística, pragmàtica, i en canvi no m'oblidaré d'una idea poètica.
Llavors jo diria que tinc memòria selectiva. No som despistats, som creatius. És a dir, amb la mateixa capacitat neuronal, segurament, de processament d'informació simultània que les altres persones, com que en processem molta més, la saturem més aviat. I per això calen aquests silencis. Badar hauria de ser esport nacional, obligatori, perquè és quan bades que se t'acuden les idees. Quan ens inspiraríem, si no badéssim, si no creéssim silencis. I ara més que mai el silenci es fa imprescindible si no volem perdre l'oremus i el centre de nosaltres mateixos. No? I en molts silencis podem escoltar multitud de coses. Si ara calléssim un moment, sentiríem els arbres, les herbes, els mixons, el riu... Impressionant. També hi ha l'exercici d'escoltar. Sí, De una parar per escolta escoltar i de saber escoltar mentre parles. Perquè la conversa no es converteixi en un soliloqui, no? activa. Exacte. Sí, hi ha moltes converses d'aquestes que són monòlegs, no? Cal fer silenci perquè ens vinguin les inspiracions. Les inspiracions poden ser artístiques o d'enginyeria o personals. Però cal fer silenci, cal, tornant al principi de la conversa, doncs, anar a cercar espais on aquest silenci sigui especialment bell i ric, on hi hagi aquest soroll blanc, no? que és un silenci enriquit i que ens obri els poros de l'ànima perquè ens surti tot el que portem dintre, les respostes que ja sabem i no sabem que sabem, no? Perquè encara no les hem fet emergir al nivell conscient, però les portem dintre, sí. Deia Raimon, jo no tinc cançons, em tenen a mi elles les cançons. A mi em passa el mateix amb els poemes, no? Per tant, el pànic a la pàgina en blanc és quan vols forçar i anar a buscar tu i d'aquí ha de sortir. Però el procés natural és que et vingui a tu la idea. I si ha vingut a tu, ella et durà pel camí per on vol ser plasmada. Actualment estàs treballant en algun projecte nou? Que es pugui explicar? A veure, home, prou feina tinc a enllestir els que tinc entre mans, però puc dir que estic treballant d'una banda en poesia visual. Jo vinc de les lletres, però bé, a través de Brossa, Viladot també, doncs m'he anat interessant pel llenguatge visual i a través de la poesia visual he fet el salt a les arts visuals. Vaig fer la meva primera exposició ara al setembre a l'Espai Cavallers d'aquí Lleida. Ara està girant pels pobles, Art de Frontera, i era una col·lecció, l'obra més antiga és del 2011. Són poemes visuals sobre les fronteres físiques, polítiques, mentals que ens empresonen, i ara d'això doncs, vull fer el catàleg, que més que un catàleg serà un llibre de poesia visual. Que bonic. Darrere d'això doncs, ve el primer llibre de versos, que serà precisament l'Ofici Maleït. Hosti. Sí, i el títol del llibre ve del títol del poema. És a dir, el títol del poema, que també m'has musicat, doncs dona nom al llibre, que serà el meu opus 1 de poesia. Però ja tinc entre mans també els altres 4. De la meva experiència metropolitana per Barcelona vaig recollir tot de versos alhora desencantats de la URBS, com a monstre alienador de persones, i també encantat de la resistència que s'hi cou, no? Aquella eterna rosa de foc que en els moments clau doncs, lidera les revoltes a casa nostra. I això es dirà Protocol Roig. I aquí hi ha també una part més... ja ho faig, a l'Ofici Maleït també hi ha alguna peça una mica més avantguardista, cal·ligrames, poemes fonètics, i jo sempre he sigut molt tot terreny amb això. Recordo poetes veterans, el Francesc Garriga, per exemple, ens recomanava als joves que trobéssim la nostra veu poètica i llavors seguíssim allò i féssim no res més que allò. Jo no sé fer això. Cada història et demana un estil, no? Un dia et sortirà una balada, un dia et sortirà un blues i un altre dia un rock.
Doncs a mi un dia em surt un poema formalet, amb la seva mètrica, la seva rima, decasíl·labs, accent a la quarta i a la sisena, i un dia em surt un cal·ligrama o bé un poema totalment irregular, anisosil·làbic. Doncs cada història demana la seva forma, jo crec. Bé, per tant, són poemes formalment heterogenis, però temàtics. No m'agrada fer només una col·lecció de poemes, sinó una obra que sigui un viatge i que tingui un sentit. Per tant, aquesta serà la part més social, poesia social i revolucionària, cívica, i després, en la línia de la poesia cívica, doncs també, a banda de la qüestió nacional, sempre m'ha preocupat, de la qüestió social, perdó, m'ha preocupat sempre també la qüestió nacional. I per tant hi haurà un altre poemari, L'Hora Gran, que M'agrada, no? que serà el tercer. L'Hora Gran que tornarà. Sí. Esperem. Bueno, depèn de nosaltres. No, també. no sempre les revolucions es fan en un sol episodi, no? Pregunteu als francesos quantes vegades s'hi van haver de posar. Bueno, i encara hi estan. I encara hi estan, sí. La imatge de la Bastilla en flames és un lloc comú recurrent que reactiva la revolta sempre que cal. N'hauríem d'aprendre dels francesos, perquè aquí sempre ens fa por deixar un paper a terra i potser només amb somriures les revolucions no es fan. Tampoc només amb cançonetes. No. Les cançonetes ajuden a fer revolucions, això sí. Les revolucions no es fan amb cançonetes, però deia Fuster que ajuden oi que sí? A encendre la flama. Per això, Protocol Roig, i per això l'ofici maleït. I després vindran poemaris més lírics, que són més d'aquí, d'amors i desamors, i poemes més de maduresa. Déu-n'hi-do. Dels meus drames personals. M'imagino al teu despatx, a casa, una paret plena d'idees de... Haig de fer això! Bueno, la paret de quadres. Ara no, ara estan circulant per exposicions, però sí, i els calaixos plens de papers i l'ordinador ple de papers, sí. Bones Doncs tot això ho tinc entre mans i també m'interessa molt, per aquest passat musical meu, doncs les col·laboracions musicals. Tinc entre mans un projecte de llibre disc amb el Jordi Viladomat, que es dirà Alquímia, i després també m'està musicant poemes la Sisa Viva, dos músics que estan per aquí a Lleida i amb qui és un plaer col·laborar. Això sí, l'audaç músic que ha publicat en primer lloc, doncs, obra meva musicada ets tu, i per tant, doncs, estic molt content de... Quan ho vam començar a parlar em comentaves que sempre hi havia gent que ho havia agafat, n'havia fet 5 cèntims, però mai havia acabat de fer la publicació, no? Exacte. Bueno, 5 cèntims. Jordi Viladomat me n'ha musicat 10 o 12 ja, però encara no han fet el llibre de disc, encara no ho han fet. Ves de la meva escola, de l'escola intencionalista, anar preparant, però un dia sortirà i aviat. Sí, jo amb això de la música sí que he après de començar i tancar. I fora. I això, ja es farà una altra versió, ja es millorarà, o ja el directe ho canviaré, és igual, però ara seria just no esmentar també el David Esterri, que també m'ha musicat molt bé alguna peça, i que és el tot terreny de la música a casa nostra, tant de la clàssica o de la música culta, com en el seu alter ego de part del rocker, del rockabilly ponentí, no? Escolta, tu quants discos tens? Ara t'inverteixo una mica el rol d'entrevistador i entrevistat. En tinc 3 i es presentarà ara el quart. Aquest serà el quart? Sí, aquest serà el quart. Bueno, hi ha un EP entremig, o sigui, no sé si es pot considerar disc o no, perquè això també... Ara també l'altre dia sentia de rock que comentava la gent emergent són els que tenen més de 2 discos de llarga durada editats. Ah, sí? Llavors els Beatles no són ningú, oi? No tenen discografia, els Beatles? No, però tenen discos de llarga durada. La seva discografia eren singles. I algun EP. Després amb l'àlbum blanc ja sí, però clar, tota la gran música dels Beatles s'editava com a singles. Bueno, i la gent moderna avui en dia... Ja n'hem tornat al senzill, no? Hem tornat al senzill perquè abans és que no hi cabia més amb un disc d'aquells de... Bueno, primer els cilindres aquells, no? De cera, després els discos de cartró i de pedra, no? Després el vinil, després vam fer aquell més ample i vam passar al CD i ara ja no hi ha suport
físic. Per tant, la unitat Ara torna tot a ser la digital. peça. Ara es ja no és tornen el a vendre disc. molt, els vinils, realment tornem enrere. Sí, i el casset fins i tot. Sí, És sí, increïble que torni el casset, és com si tornés el VHS. sí. Però Bueno, dona-li temps. ja no és corrent majoritari, no? Ja és Bueno, de ja són... col·leccionista, Sí, sí, exacte. de sibarites de la música, Però són els que audiòfils... fan que Sí. això estigui viu i segueixi i es creï més Però jo trobo més passió. interessant que torni la unitat a la peça i no al disc. Perquè sempre pot ser un disc, però ja no estàs limitat en que si no tens 10 o 12 peces no pots sortir al mercat. És complicat, també, fer un disc Imagina amb que 10 una o 12 revolució peces. seria això amb els poemes. Que, no? Que la Fer un unitat llibre fos la d'un plaquet o una postal, un senzill. Amb la República dels Llibres fèiem senzills Home, del sí, llibre. Traiem el llibre i el senzill que era una postal il·lustrada. Doncs, clar, l'artista emergent, doncs, fins que no té ja no prou obra, sinó prou obra que formi un conjunt coherent, doncs s'està molt temps, mira com jo, els meus 5 llibres que no estan acabats. Hi ha algun festival, algun poble, algun espai que t'agradaria actuar i que no hi hagis anat encara? Home, la majoria. Hi ha molts municipis als Països Catalans, has no? estat I a la a resta molts del món. llocs. Però d'allò que diguis, ostres, és que aquest festival Mira, de poesia mai a Penelles hi he actuat, però no he actuat mai al Gargar. I ara que m'he estrenat també com a muralista arran de l'exposició que està ara de Frontera, doncs potser algun dia hi tiro allà és la enviar canya per la fer algun proposta mural. i ja està. Després, no ho sé, m'agradaria d'alguna manera marcar el territori, no en el sentit de dir això és meu, com fan els gossos i els guixaires de parets, sinó en el sentit de això és casa meua. Els països catalans existeixen en la mesura que els recorrem i, per tant, tinc ganes el dia que tinga llibre per promocionar i faça, o llibre disc, i faça la gira, doncs de dibuixar el mapa, no? D'aquesta terra nostra, d'aquesta nostra pàtria, que és allà on es parla català. Per tant, tinc ganes d'actuar a l'Alguer, És una gira llarga, eh? A Perpinyà hi he actuat, a Ribes Altes, al Festival de Ribes Altes, però doncs això, a Salses, a Guardamar, sí, a Elx, al Carxe, sí, a la Franja, la meva parella és de la Franja, no sé, a les Illes, cadascuna d'elles, les Balears, les Pitiuses. Bueno, i ara que parlaves d'això del llibre disc, què és per tu la música? Què és per mi la música? Parlat de la poesia, però la música? Bé, és una connexió amb aquell nivell de comunicació artística que no podem concretar en paraules. Tu fas una cosa molt especial, que és la cançó, que és ajuntar dues arts. No? I la majoria dels músics aquí, com els artistes plàstics, es pregunta doncs per què han creat aquella peça o què volen expressar, llevat que també siguin literats, que no sol ser el cas, doncs responen que si ho haguessin pogut expressar en paraules ja no haurien fet aquella obra. Per tant, cada art és apropiat per a algunes coses. A mi mateix doncs, em passa, com deia abans, que no només cada poema em demana una forma poètica diferent, sinó que cada idea potser em demana un llenguatge artístic diferent. No? Vaig començar amb la cançó, he continuat amb la paraula, ara vaig a les arts visuals, perquè el que pots expressar una imatge no pots expressar de la mateixa manera, si més no, amb un altre llenguatge. Doncs amb la música passa el mateix. I, per tant, aquelles coses que són tan etèries, tan espirituals, que les paraules no hi arriben, doncs es poden atènyer a un altre nivell amb la música, de manera no excloent. Quan hi van les dues coses en paral·lel és fantàstic, no? Però de vegades la música sense paraules ja ens explica, no només narrativament, no sé, les 4 estacions de Vivaldi, no? No sé, no només narrativament, sinó
connotativament. És a dir, col·locar... La música té la virtut de col·locar-te en un estat d'esperit molt especial, no? I té a veure també amb la connexió amb l'artista. Per això és tan important el directe. S'està perdent la presencialitat d'ençà de la Covid i és una llàstima, perquè no és el mateix. El viu, el directe i el viu. La presencialitat, la comunicació directa amb l'artista, que es retroalimenta de la reacció del públic. Això no es pot perdre perquè l'experiència és única. Això no treu que hi hagi interpretacions enllaunades que siguin meleta de romer, que deia la cuinera de la tele. Doncs, per exemple, no ho sé, per posar un exemple només, podria posar molts. Hallelujah, del Cohen, interpretada per Jeff Buckley, en aquell cèlebre videoclip de proximitat, que el veus pràcticament sense il·luminació. No sembla que sigui observat, que hi hagi ningú més allà. És ell en la seva intimitat, amb el seu esperit, la seva guitarra minimalista i la gran força de la cançó del Cohen, no? Doncs aquests moments únics te'ls dona la música, que és una fidel amiga que mai no t'abandona, i te'ls dona en moments molt, molt especials que s'han de viure. S'han de viure. I què en penses de la música de Joan Blau? De Joan Blau? Hosti, quina pregunta. Ah? Ara què vols que et diga? Té una merda clavada damunt pal. No, és a dir, que vulguis. Promets, tio, promets. Ah, sí. Bé, crec que ha sabut connectar sense renunciar a voler explicar coses amb l'estètica que es porta ara, no? Aquest nou folk en què el virtuosisme vocal és substituït per la intimitat, no? Per la proximitat. Entra a casa meua i em coneixes tal com sóc, sense vestir, no? Ens agrada ara aquesta proximitat. I crec que aquesta estètica, la instrumentació del nou disc, pels senzills que he pogut escoltar, doncs és acurada i alhora senzilla. No? És minimalista però eficaç, moderna, hi ha electrònica, però jo potser de gustos soc més acústic, però penso que ha sabut fer això sense renunciar, que és el problema de la música comercial, fins i tot del nou folk d'avui dia, a explicar històries. A explicar històries, diguem-ne, que vagin una mica més enllà de... no sé, o sigui, que tinguin una mica de calat, no?, de la profunditat. I després també, doncs, com a poeta i en nom de tots els que hi participem, doncs t'he d'agrair que hagis volgut fer un disc de poetes. Suposo que hi ha un moment en la trajectòria de tot cantautor que teniu ganes de fer un disc de poetes. Ostres, era algo que feia molt temps que ho tenia en ment, eh? I està molt bé. Suposo que està també, molt bé. com que ho he vist amb tants cantautors de referència, potser ja... Però I al final era, no, vull fer els amics aquests que he conegut, està molt bé. perquè no tenen la possibilitat de passar-ho a música. I mira, gràcies a això també n'hi ha un que ara s'ha envalentonat i comença a cantar els seus poemes. Està bé. Sí. Està molt I bé. res, l'última pregunta són... Et volia dir que també és molt bonic veure com vas depurant la veu i la col·locació de la veu i com vas millorant amb això. És un procés que hem vist, no sé, amb el Roger Mas, amb el Felu Ventura, que els he conegut quan no eren tan importants i després bueno, han fet una trajectòria ascendent impressionant que també t'auguro. Gràcies. Ja ho veurem. L'última pregunta són quines són les teves 5 cançons imprescindibles per a aquesta vida o per a qualsevol moment, allò que a tu personalment t'hagin impactat. En aquest cas ja ens les passaràs i amb totes aquestes 5 cançons de cada poeta en farem una playlist perquè la gent pugui escoltar gaudint d'aquestes entrevistes o de... La idea és que aquesta música soni abans d'entrar a veure l'espectacle
de tot el recull d'aquests poemes que hem Molt bé. fet. Així t'evites que el tècnic de so punxi segons què. Exacte. Sí, sí. I res, fins aquí. Moltes gràcies per la teva poesia, per les teves reflexions, Jordi. Un plaer compartir aquesta estoneta amb tu i fins ben Doncs aviat. moltes gràcies per aquesta tu. estona, per aquest espai, Espero que per t'ho hagis passat bé. per haver pensat en música obra meua i per la iniciativa, sobretot. Merci. I per la teva bonomia, també, home. Pues res, moltes gràcies. Adéu, que vagi bé. Adeu. Què tal vosaltres?